Sisplau, què li importaria carregar-me el mòbil, que estic sense bateria? Carregar? De què? A la corrent. De corrent? Sí. Ha de consumir, perquè jo com a mínim he de poder pagar el primer pas de l'electró que ha de començar a córrer. Si no, com a mínim això. Bueno, posi'm un cafè. Un cafè? Bé, amb un cafè l'electró no s'aixeca ni del sofà. Però bé, és igual, ja ho farem. A veure, això ho deixem aquí. Em pot carregar? Sí. Gràcies, miri, s'endolla així. Mare de Déu. Tot ple, de dit, fill de... Sí, tot ple, Què vol dir? Sí, bueno, una mica, és que està pagat i no funciona. Ja. En fi... Hòstia, si està buit! Mare de Déu! Tu no surts a la tele? Que no et paguen o què? Mare de Déu. Com te dius tu? Cristina, no? Cristina, no? Sí. El fax. Si no l'he vist ja una vegada. Ara he vingut aquí. Exacte. Aquí? No, aquí, sí. Sí, aquí. Vale. Gràcies. Vinga, vale. Res, home, res. Un cafè. Ah, el cafè, sí. Ep! És que mai saps per on sortirà. En fi, vinga, ja en tens prou perquè a la corrent no em sortiran els números. El cafè. No m'hi posa plat? Bueno, aviam, vols el mòbil ple o no vols ple? O plat o ple? Plat ple. Plat ple, saps? No, així. Aviam, no pot ser tot, no pot ser. Veig que esteu contents, no?, ara que torneu a tenir un horari normal? Altra vegada al bar? Normal. Jo el bar el tenia tancat ja fa anys, Ah? Sí, perquè aviam, no venia ningú i... Bueno, em vaig avançar una mica al confinament. Jo estic avançat en el meu temps, saps? Em vaig avançar a tothom. El que passa que últimament els veïns m'han pressionat per tornar a obrir. Ara al juny, no sé per què. Ja. Hola, bon dia. Hola. Disculpa, et fa res si carrego el portàtil un instant? En un instant no es carrega i en 2 instants m'arruïno. O sigui que... Perquè això Bé, hauríeu doncs de posa'm parlar un al cafè. programa, El fax, això, la factura de llum és caríssima. Ja. Sí, han Però pujat, a més, Oh, i tant, i amb això de les franges no entendrà ningú la factura. Ja, però a part és cara la llum. L'altre dia em vaig electrocutar aquí i mentre estava d'allò de color ultravioleta pensava més en la factura que en mi. Jo no patia per mi. Factura, saps? Jo patia per... En fi... I què? Què és el que porta pitjor la clientela amb això de les mesures? La mascareta? La distància? La distància. Sí? Sí, consideren que hi ha massa poca distància. Ells els agradaria, en comptes d'un metro i mig, els agradaria estar a quilòmetres del meu bar. Un instant, Oh, hòstia. Vinga. I té gaires treballadors en ERTO? No ha hagut de fer gaires? ERTO, no, bueno, els treballadors jo els tinc en negre, que és molt millor per ells, Jo els he venut això, perquè, clar, no els pots acomiadar oficialment, Hi ha un dia que els dius que no cal que tornin, Però oficialment no figura que els has acomiadat. I això, clar, pel seu currículum és collonut, perquè no figura que mai els has acomiadat per res. Tampoc figura que els has contractat mai, Però, bueno, no es pot tenir tot, Perdona, faré si m'asseco els cabells? Aixecar els cabells? Aviam, els cabells s'assequen sols, amb paciència. No, que tinc pressa. Puc no? Pressa? Aviam, que t'haig de portar la llargo, també, o què? Clar, Té. Què és això? Això ho has portat a casa teva? Sí. Mare de Déu, el tio. Gràcies. Bon dia. Aquest jovent. Tots van drogats. Què, t'acabes el cafè o què? Però si acabo d'arribar, un moment. Aviam, aquí ja tens una ratlleta, I amb això ja tires, Passa. Perdona, que puc carregar el patinet? La que faltava. Això ja ho sap la Colau? La Colau ha de venir aquí amb el pinzell i pintar el carrer bici o el que sigui, Però si és un moment, home. Ah, portes de llargo, també. Vinga. Home, va. Bon dia. Ai, m'endolles això, sisplau? Una planxa? Aviam, els biquinis ja venen planxats de fàbrica, No cal, No, per la roba. La roba? Hosti, quin morro té la gent, no? Que no, que em porto la meva taula de planxar. Això està saturat, Ves allà al del secador que et doni un lladre, vale? Vinga, palmeu la cosa. Gràcies. Mare de Déu. Hauré de demanar una hipoteca, tu. Tu hi entens de hipoteques? No, mira, No? vist de lloguer jo. Ah, mira. Fem el programa curt. Programa curt? Sí, de la rentadora. Oh, jo no la rento mai. A mi em sap greu que es mereixi la roba, sap? Ja. Pateixo per ella, sap? Em dones el mòbil i em passes el compte, sisplau? Sí, el compte, perfecte. Sí. Mira, el mòbil, Gràcies. la factura.
Què és això? 41,19? Sí. T'has equivocat, un cafè he demanat jo. No, és que el cafè és el de menys. Aquí hi ha la Com llum, que és també. el de menys? La llum, sí, home, aquí pensa que la llum està tot desglossat, Hi ha la llum, el fix, els impostos, les portes giratòries, tots els polítics corruptes que estan a les portes giratòries, el castor també s'ha de pagar, tot s'ha de pagar, això, I això puja un pico. Però, bueno, la fotocòpia, veus, és en color, de la factura. Mira, té tots els colors, i el marró també. Ah, no, això és brut.